Abans de preparar el menjar, un grup de pares i mares va penjar una pancarta a la sortida de Cardedeu. Tots els cotxes que surten del poble poden veure aquests dies la demanda del Pla Marcell. A la plaça, professors, famílies i alumnes preparen les pancartes, posant a punt la xocolata i la coca i d'altres xerrant al voltant del foc. Tots fent pinya per demanar allò que els van prometre quan van començar a estudiar el primer curs d'ESO. Mira, ens trobem una miqueta així enganyats, perquè fa 4 anys, quan vam decidir portar els nens, bueno, els nostres fills aquí, aquí al CESP, la Marcell, la idea que ens proposaven com a centre ens agradava. Vale? Què passa? Que ara s'acaba el quart any i ens trobem pues, que no tenim una continuïtat. El divendres passat, Educació va rebre un informe en el qual es detallava si era viable impartir batxillerat als centres petits i si es podria tenir una sola línia. Aquesta és ara per ara una de les úniques oportunitats que té el Pla Marcell en quant al batxillerat, però de moment encara no se'n sap res. És quan li havien de lliurar l'informe que havien carregat a inspecció sobre si seria viable fer algun tipus de batxillerat en un centre petit. Per tant, com que en tot cas, si ha rebut aquest informe, el hauria de rebre ahir, no tenim informació. Ara, el que sí que és veritat és que dilluns jo veuré en el delegat territorial perquè anem a signar el pla d'autonomia de centre, el nostre centre, i per tant serà un moment no per preguntar-li si és que hi ha alguna novetat. A més, també estan pendents d'altres assumptes, la reunió amb el director de recursos del sistema educatiu, Camil Fortuny, i la possibilitat de tenir cicles formatius.